que cada vegada és més d'actualitat, no? Que té a veure amb la salut i el medi ambient. I no només vull parlar-vos de l'impacte que té o de la influència que té el medi ambient a la salut dels infants, sinó que m'agradaria que ens poguéssim emportar doncs, què podem fer nosaltres des de les consultes, no? Des de l'atenció primària, des de l'hospitalària, i us donaré algunes idees que espero que, doncs, que pugueu aplicar. I res, comencem. De fet, això de salut planetària potser sona una miqueta més extravagant o més estrany, sona com Star Wars o no sé a què us sona, però en realitat són conceptes que ja fa molt de temps que venen sonant, com és la salut mediambiental, no? Que és aquesta influència de l'entorn en la salut de les persones. Se n'ha començat a parlar també ja fa uns quants anys sobre aquest concepte d'una sola salut, de One Health, que és allò que relaciona, no?, la salut dels éssers vius, dels animals, la salut dels ecosistemes amb la nostra pròpia salut, no? I la salut planetària, doncs, acaba d'integrar, no?, doncs, aquests conceptes com la salut dels nostres ecosistemes, del lloc on vivim, del nostre planeta, doncs acaba repercutint en la salut d'aquesta espècie, que és l'Homo sapiens, que som nosaltres. És una cosa relativament nova, però que ja porta dècades de trajectòria, no? De fet, formalment i oficialment l'Organització Mundial de la Salut ja acunya el terme, ja la defineix, no?, en aquesta declaració de Sofia, Bulgària, el 1993, i la defineix com tot allò que té a veure, doncs, amb l'entorn, els agents físics, químics, biològics, psíquics i socials, que d'alguna manera acaben afectant la salut humana, no? I, per tant, aquesta nova disciplina, doncs, cobreix tots els aspectes teòrics i pràctics que han d'avaluar, corregir, controlar i prevenir els factors mediambientals que afecten negativament la salut de les generacions presents i futures, no? I aquest, potser, presents i futures és, jo crec, que una crida més a nosaltres, a pediatres i infermeria pediàtrica, i també als professionals de la salut materna i infantil, doncs, que ens crida més, no? Fa un temps reflexionàvem uns quants pediatres, justament, de diferents països, d'Amèrica Llatina, d'Europa, del Carib, i pensàvem quins són els grans reptes, no?, dels propers anys, i n'identificàvem uns quants que m'agradaria compartir amb vosaltres per situar-nos una miqueta, no? D'una banda, tenim el canvi climàtic, l'emergència climàtica. Això, jo recordo les primeres xerrades que feia, doncs que un li havia de posar ganes, no? Ara, malauradament, doncs, quan parlem d'onades de calor, d'inundacions, de rècords de temperatura, d'inseguretat alimentària, doncs ja no estem parlant de ciència-ficció, ho estem patint, no?, de sequera, ho estem patint, doncs, de primera mà. De fet, aquí a la Garrotxa vam fer una cosa molt senzilla, que us animo que ho feu vosaltres també des de Lleida, i és veure què està passant amb aquestes consultes relacionades amb la calor, no?, amb patologia relacionada amb calor, i hem vist com en l'última dècada, doncs, els casos doncs, han augmentat significativament, i per tant ja no és una cosa teòrica, ja no és una cosa d'objectius climàtics, de política, sinó que ja està començant a afectar l'activitat i la salut pediàtrica i la salut de les persones. I ens importa no només perquè ens afectarà i ens comença a afectar la nostra assistència, sinó perquè el col·lectiu pediàtric, en aquest cas els menors de 5 anys, això són càlculs de l'Organització Mundial de la Salut, estima que, tot i que són prop del 12% de la població mundial, sobre ells recau i recaurà el 88% de la càrrega de malalties i de morts relacionades amb el canvi climàtic. Per tant, jo penso que és una dada impactant que, com a pediatres i professionals de la salut materno-infantil, doncs, ens hauria de moure, actuar i emprendre accions. L'altra cara de la moneda del canvi climàtic és la contaminació de l'aire, no? De fet, molts dels mateixos emissors d'aquests gasos d'efecte hivernacle són al mateix torn, doncs, contaminants de l'aire que respirem, no? I malauradament, doncs, tenim ja evidències de moltes dècades
que sabem que tenen un impacte molt especialment en els més petits. No? I això pot passar abans del naixement, amb una exposició prenatal i molt especialment el primer i segon any de vida. Però veiem efectes que potser els més estudiats són tots aquells que tenen a veure amb la salut respiratòria. No? Sabeu que ara mateix, doncs, prop de, depèn de les dades que mirem, però entre una tercera o fins i tot alguns diuen que la meitat dels nous casos d'asma infantil a dia d'avui es deuen a una mala qualitat de l'aire i, per tant, els pediatres ens hem fet experts, no?, en atendre bronquitis i asma i el Ventolin i l'Estilsona o la budesonida, doncs, malauradament, doncs, els coneixem molt i molt bé, no? Per tant, és un efecte a la seva qualitat de vida, és un dels motius de consulta més freqüents a pediatria, però no només afecta la salut respiratòria, sinó que tenim ja evidències de l'impacte que té en el neurodesenvolupament. Aquells nens que van a escoles on hi ha més trànsit motoritzat, on hi ha una pitjor qualitat de l'aire, doncs tenen un pitjor rendiment acadèmic, tenen una afectació de la seva memòria de treball, del desenvolupament cognitiu i, per tant, la qualitat de l'aire també acaba sent un tema de justícia, no? D'equitat, perquè aquells nens que tinguin el privilegi d'estar en llocs amb una millor qualitat de l'aire, sobretot a expenses del trànsit motoritzat, doncs tindran més oportunitats en el futur perquè hauran tingut un millor desenvolupament cerebral. Tenim també altres efectes cada vegada més estudiats, com l'augment d'alguns tipus de càncer pediàtric, molt especialment els hematològics, però ja comencem a parlar de que allò que té lloc durant l'embaràs i els primers dies de vida acaba impactant la salut a l'edat adulta, no? I veiem com malalties cardiovasculars o algunes neurològiques ja veiem que tenen una relació, comencem a veure evidències de l'impacte més a llarg termini, no? Per tant, imagineu-vos. Aquesta frase, la veritat és que cada vegada l'he d'anar actualitzant perquè segons els nous llindars que ha establert l'Organització Mundial de la Salut, que fins ara feia servir unes guies de l'any 2005, si no ho dic malament, no ha estat fins fa un parell d'anys que es van actualitzar amb les evidències que hi havia en aquell moment i ara estem parlant de que prop del 99% dels infants respirar aire contaminat en algun moment del dia o de l'any. No? Per tant, és un problema de salut que impacta de manera desigual als infants, però que malauradament doncs, ens afecta pràcticament ja a tot arreu, a tots els continents. Les fonts, com us deia, són compartides, molt semblants a les del canvi climàtic i bàsicament estem parlant del transport motoritzat, dels cotxes, dels camions, de les motos, dels creuers també, dels avions. Estem parlant també de la indústria, estem parlant de la manera com ens escalfem, de la calefacció que fem servir. No sé si heu estat una miqueta al cas d'aquestes notícies no fa gaire. Hem tingut les últimes setmanes una molt mala qualitat de l'aire. Curiosament pels qui no estan gaire basats en el tema, no? En àrees on habitualment no ho esperaríem tant, no? La gent segurament té clar o té al cap que l'àrea metropolitana de Barcelona és un lloc de mala qualitat de l'aire, però en canvi aquests dies doncs, hem tingut avisos de nivells, en aquest cas relacionats amb partícules en suspensió, altíssims, doncs el que és la plana de Vic i justament a la vostra zona, a tota la plana de Lleida, doncs hem tingut nivells de partícules en suspensió semblants als que estan tenint també aquests dies doncs, a llocs tan remots com poden ser Nova Delhi o Shanghai i ho hem tingut aquí. No? I molt del que s'ha parlat és que molt probablement tenen a veure, doncs, a part de les condicions meteorològiques i la situació orogràfica pròpia del lloc, té a veure amb la manera com ens escalfem. En zones més rurals doncs, hi ha encara un ús molt, molt important del que serien la calefacció amb biomassa, amb crema de llenya i també algunes pràctiques agrícoles, no? Que tot i ara amb la sequera haurien d'estar restringides, doncs encara veiem moltes zones doncs, on fan cremes
de restes vegetals. Per tant, això juntament amb altres fonts, no? Segurament heu vist de les notícies, allò de que quan ens envia aquesta bafarada de pols del Sàhara, doncs també tenim aquests episodis. En fi, les causes poden ser naturals, però les que ens preocupen molt especialment i les que hi podem jugar un paper són, òbviament, les que tenen a veure amb l'activitat humana. També tenim altres reptes, no? Tenim tot allò que té a veure amb l'alimentació. No sé si vau veure fa molt poquet aquest documental de TV3 sobre les macrogranges, la indústria porcina al nostre país, que és aquest gran motor econòmic, però que d'alguna manera també està condicionant la salut de manera directa i indirecta. Directa perquè tenim un consum de carn exagerat, relacionat amb, comparat amb el que l'Organització Mundial de la Salut ens recomana, però això, a més, té un impacte en el medi ambient i en la salut del planeta, no? Aquesta imatge segurament també us sonarà. Aquesta de l'esquerra són aquells aqüífers, no?, que estan contaminats per nitrats, pels purins d'aquestes granges. I en una situació com la que estem patint de sequera, doncs encara fa patir més, no? Perquè si les poques fonts d'aigua potable que tenim, a més les tenim contaminades, a mesura que les anem esgotant, doncs encara es va concentrant més aquests problemes, no? Aquests contaminants. A la dreta veureu dues gràfiques que també són interessants de comparar. La de dalt és la contaminació d'amoníac, detectada pels satèl·lits europeus, pel Copernicus, on veieu una altra vegada aquests dos grans focus, no? El que és la plana de Lleida i també a la Franja, però també la plana de Vic i també l'altre focus, doncs, a la regió de Múrcia. Tot això que anomenem la Vall de l'Ebre, doncs a baix veieu perfectament la concentració de macrogranges, no? Macrogranges de porcí. Per tant, una activitat econòmica que, sent legítima i sent legal, doncs d'alguna manera està afectant la nostra qualitat de vida i molt especialment la dels petits. Un altre problema important de salut és tot allò que té a veure amb el consum de drogues, ja siguin legals o il·legals, i és que, com sabeu, l'edat mitjana de consum de la majoria d'aquestes substàncies té lloc quan encara aquests nanos, doncs, estan a les nostres consultes, no? Ho veiem amb les més freqüents, que són l'alcohol i el tabac i el cànnabis, molt especialment l'alcohol i el tabac. El seu primer consum de mitjana té lloc més o menys als 14 anys, no? Per tant, la de feina que tenim aquí perquè aquests consums, doncs, no es vagin perpetuant i no tinguin un impacte a la seva salut. També això, els que som de muntanya o d'interior, doncs sembla que ens queda una miqueta més lluny, però Catalunya és un país de mar. La majoria de la població la tenim concentrada davant de la platja, del litoral, i es dona la circumstància que els mars cada vegada els tenim més contaminats. El mar Mediterrani, per ser un mar gairebé estancat, no?, amb poca circulació, doncs és un dels que de més concentració de microplàstics del món, i això comencem a tenir proves de que pot estar impactant la nostra salut, no? També tenim una pèrdua dels entorns naturals per la pressió urbanística, però també pels hàbits que hem anat tenint, per com hem anat construint els entorns urbans, no? Cada vegada passem més temps en espais tancats, davant de pantalles en molts casos, i això no vol dir que les noves tecnologies ens ofereixin moltes coses positives, com és aquesta mateixa xerrada que estem fent ara, però deixem de fer altres coses que poden ser molt interessants per a la nostra salut, com són l'activitat física a l'aire lliure, la coneixença de l'entorn, el relacionar-nos amb altres persones físicament, etc, etc. Finalment, doncs, tenim la pobresa, no? Tristament, a Catalunya i a Espanya, doncs, la tenim situada en el podi europeu de nens o de menors en pobresa o risc d'exclusió social, no? I, per tant, ens situa una altra vegada
doncs, on haurien de centrar els esforços, perquè els nens amb pocs recursos seran els més exposats a casa, doncs, al fum del tabac, a neurotòxics, a cancerígens, etcètera, etcètera, perquè no tindran factors protectors com és una alimentació saludable, no tindran els recursos, una llar digna, menys exposicions a micotoxines a dins de la llar, etcètera, etcètera, etcètera. I ara què, no? I, ostres, Ferran, quines males notícies que ens has donat, no? Però realment, quan veiem tot aquest panorama, doncs jo m'animo a que tenim molta feina i que realment hem de fer un canvi de xip per reorientar també fins i tot l'activitat pediàtrica en general, no? D'alguna manera ens obliga a sortir de la nostra zona de confort, perquè veureu que moltes d'aquestes coses tradicionalment no, com a pediatres o com a sanitaris en general, doncs no hi hem participat, no ha estat una de les nostres tasques, no? I quan veiem doncs que de totes aquestes coses que hem parlat, el 80% dels determinants de la salut es troben fora de l'àmbit sanitari, és a dir, fora dels CAPs, dels hospitals, no? Que és important que ho seguim fent, doncs ens dona aquesta imatge de que hem d'innovar, hem de sortir de les consultes i fer altres coses. Per tant, activitats preventives, activitats del maneig de malalties, de processos aguts, processos crònics, etc., és una tasca que no podem deixar de fer, però també al mateix temps hem de ser capaços d'obrir la mirada i començar a treballar també en coses diferents, no? Aquesta és una imatge d'una prova pilot que vam fer justament durant la pandèmia, amb el confinament, que sabeu que moltes de les consultes externes dels hospitals i de fet, del CAP també teníem limitat, doncs vam fer aquesta prova pilot de consulta al bosc, sabent que en aquell moment doncs ja tenim evidències que el contagi de la Covid doncs era 20 vegades inferiors a l'aire lliure que no pas en un espai tancat, no? I, per tant, bueno, crec que hem de començar a fer coses noves si volem veure resultats diferents. I també un altre escenari doncs seran estar realment al costat dels protagonistes, no? Que en aquest cas són els infants. I aquesta imatge m'agrada, que és de la revolta escolar, on hem vist famílies i infants doncs reclamant uns entorns més saludables per les seves criatures, no? Pels seus fills i filles. I, per tant, doncs haurem de començar a fer accions diferents. Aquest és un material que vam fer des de la Societat Catalana de Pediatria, on recollíem una miqueta les evidències o el que sabíem del poder anar amb bicicleta a l'escola, quins avantatges tenia, com ho podíem fer, o també més recentment doncs aquest decàleg per uns entorns escolars segurs i saludables que hem editat també des del mateix grup de treball de salut mental de la Catalana de Pediatria. I per tant, on esperem que animi a escoles i ajuntaments a poder emprendre accions. Però al final, malauradament, doncs, queda dins de l'esfera política, no? I per tant, jo penso que el nostre paper també ha d'estar doncs, en animar, en empènyer per poder arribar a aquests canvis. Molt bé, aquí faré un canvi d'un segon de la presentació. Sento un micròfon. Sí, no, ja dic, mejor esta mañana. Es una cosa. Veieu aquesta diapositiva del Children's Environmental Health Unit? Sí? Perfecte. No podia ni després. Però digo, que se me queda aquí. No puede, como si todo era tan... Molt bé. Continuem? Som-hi. Doncs una miqueta aquí entra en joc aquestes sigles tan estranyes que potser alguns ja heu sentit o ja m'heu sentit anomenar, que són les de PESO, no? La de Unitat de Salut Mediambiental Pediàtrica, en anglès, i les PESOs
doncs, com una eina justament per enfrontar-nos a tots aquests reptes, no? De fet, l'Organització Mundial de la Salut, ja l'any 2010, amb l'experiència que hi havia hagut sobretot a l'Amèrica del Nord amb aquest tipus d'unitats, que veureu que les americanes són una miqueta diferents del que nosaltres estem fent, però, en fi, veient la utilitat d'aquestes unitats, doncs elabora una guia i anima, de fet, els diferents països a posar en marxa unitats d'aquest tipus, no? Al final són unitats que li descriu una sèrie de missions, com seria la formació als professionals sanitaris, però també d'educació cap a la comunitat, amb activitats comunitàries, i que sobretot les identifica com unitats clíniques, unitats que s'han de dedicar amb aquells professionals clínics, aquells professionals sanitaris, pediatres, infermeres, el diagnòstic, el maneig i el tractament de malalties o problemes relacionats amb el medi ambient. I, per tant, jo crec que aquest és una gran diferència amb altres grans centres de recerca on treballen, en alguns casos, desenes o centenars de professionals. Aquí estem parlant de professionals clínics que estan en contacte directe amb els pacients i que tenen aquesta experiència i aquesta expertesa. I una miqueta són aquests grans eixos, no? D'una banda l'assistència, d'una banda la capacitació, el treball amb la comunitat, l'assessorament també a altres entitats o administració, per exemple, i aquest treball comunitari, aquest treball en xarxa, col·laboratiu, que d'alguna manera també ha de ser responsable de crear un cos d'evidències que pugui, doncs, compartir experiències, extrapolar-les, exportar-les i generar aquest cos d'evidències científiques. Com us comentava, aquest inici va ser sobretot a l'Amèrica del Nord, però s'han anat estenent a diferents països, molt especialment a l'Amèrica Llatina, i en el cas d'Europa, doncs, bàsicament s'han donat a l'estat espanyol. Aquest, perquè us feu una idea una miqueta el mapa que té, doncs els Estats Units estan parlant d'aquestes 10 unitats repartides que donen cobertura a grans estats, a grans territoris. I aquesta és una miqueta la història aquí a l'estat, no? Doncs va ser l'any 2001 l'oncòleg pediàtric valencià, el doctor Josep Ferrís Tortajada, que va ser el pioner de la salut mediambiental als Països Catalans, si voleu, però que, tot i el seu esforç i entusiasme, doncs, per manca de suports institucionals, doncs, finalment va ser el seu deixeble, el seu resident, el doctor Juan Antonio Ortega, qui d'origen murcià, que quan torna cap a la seva terra, doncs posa en marxa aquesta unitat, no? Jo vaig, doncs, tenir el privilegi, doncs, d'estar pràcticament un any allà amb el Juan Antonio a Múrcia i vaig imitar-lo en el sentit, doncs, que jo també me'n vaig tornar cap a la meva terra i el 2016, doncs, muntem la primera, la PESO catalana, no? La PESO, en aquest cas, a la Garrotxa. I justament ara estem treballant perquè hi hagi com a mínim una unitat d'aquest tipus a cada comunitat autònoma, no? I això ho estem fent des del Comitè de Salut Mediambiental de l'AEP. I ja us puc dir que tenim, doncs, alguns avenços, doncs, sobretot a Madrid, Andalusia, Astúries i a Castella i Lleó, no? I anem fent. A escala catalana, doncs, us explicaré una miqueta més al final, no? Però la idea és que, tot i que aquestes unitats, ja us explicaré ara una mica en quines activitats fem, la idea és que tot això arribi a tot el territori. Nosaltres des d'aquí podem atendre la nostra població, podem pilotar experiències, podem exportar-les, avaluar-les, però necessitem que tot això arribi a tot el territori, que cada infant, en aquest cas de Catalunya, doncs, tingui a la vora referents en salut mediambiental pediàtrica, i esperem que Lleida, doncs, aviat ja tingueu el grup consolidat i format perquè realment aquestes activitats es puguin arribar a oferir, no? Què ens permet aquest treball amb aquesta xarxa PESO.cat o de Salut Mediambiental Pediàtrica de Catalunya? Doncs la transferència d'activitats que hagin estat provades i avaluades i que siguin d'èxit, compartir recursos, materials, donar assessoraments,
També hi ha fins i tot interconsultes, no?, entre nosaltres, que podem compartir casos. Ja us avanço, doncs, que ja hem posat en marxa i ja hem activat un sistema de derivacions mitjançant visites asíncrones, que si algú de vosaltres està davant de l'ECAP, si va a una ordre clínica o una derivació i entra a pacient, primera visita de pacient sense com es diu això, a distància, doncs veurà que hi ha una categoria que diu salut mediambiental pediàtrica i, per tant, ja podria consultar-nos, fer una interconsulta per mirar de resoldre i que aquesta persona, aquest pediatre, doncs, pugui acabar traslladant aquesta informació a les famílies o pugui fer un pla d'acció. Tenim també formació continuada. Al final us explicaré. El mes d'abril tindrem ja la tercera edició d'un curs de capacitació bàsica en salut mediambiental, que alguns dels vostres companys, doncs, ja l'han fet i que, per tant, han de començar a caminar. El treball en xarxa també ens permetrà, doncs, les subespecialitzacions, no?, que algun centre, doncs, tingui molta expertesa, per exemple, en càncer pediàtric, per exemple, i medi ambient, o d'altres, doncs, per exemple, en endocrinologia pediàtrica aplicada a salut mediambiental, no?, tot el que té a veure amb disruptors endocrins, pubertat avançada, pubertat precoç, etcètera. El treball en xarxa ens permetrà també aquestes subespecialitzacions. Aquest treball en xarxa ens permetrà també estudis multicèntrics, treballar amb altres xarxes ja existents, etcètera. M'agradaria parlar-vos algunes pinzellades perquè tenim el temps que tenim i vull explicar-vos unes quantes coses perquè us quedeu amb missatges importants. Compartir-vos algunes activitats, no?, d'aquesta activitat assistencial que fem. Doncs, segurament la més important que tenim pel que fa a hores de dedicació i que també té un impacte pel moment tan especial, no?, tan vulnerable com és l'etapa gestacional, l'etapa prenatal. El Full Verd és una eina que dissenya l'Organització Mundial de la Salut al començament dels 2000 amb la idea de poder cribar, de poder explorar exposicions mediambientals de risc per a la infància, no? I, per tant, és una eina de cribatge, és una eina que està pensada per detectar aquests factors mediambientals, donar consells breus de salut que al final puguin reduir o eliminar aquests factors de risc, no? En aquest cas, nosaltres l'estem aplicant a l'etapa periconcepcional, però molt especialment a l'embaràs i també, en alguns casos, a l'alletament, no? Ens dona una imatge d'això que anomenen l'exposoma, no? Tot el conjunt d'exposicions que tenim en un moment concret i, en aquest cas, doncs, a l'etapa de l'embaràs per tota la implicació que pot tenir en la salut i el desenvolupament a curt i a llarg termini. Inclou molts aspectes, no? Alguns són molt coneguts per formar part ja de la nostra història clínica convencional, estàndard, els antecedents de la història obstètrica, no? Si ha tingut avortaments de repetició, com han anat els altres alletaments, si ha tingut altres embarassos, la situació socioeconòmica, ho parlàvem abans, la pobresa com un gran factor mediambiental de risc, si pren aquesta embarassada medicació que pugui ser teratògena o pugui ser embriotòxica, les drogues, hem d'incloure-ho de manera sistemàtica. No pot ser que encara sentis algun lloc, no?, que, bueno, si fumes 5 cigarretes al dia no passa res, o senzillament que no ho preguntem o ho preguntem malament, no? Si preguntes, doncs, per exemple, drogues no, oi? Doncs normalment les embarassades ens diuen no. I, per tant, si ho preguntem d'una manera diferent, en un context, en aquest cas, de pediatria, no?, que estem preocupats per la criatura, per la salut d'aquesta criatureta, doncs l'experiència ha estat boníssima, no? Altres coses, pesticides, aficions de risc, no només ens interessa quina és la seva professió, sinó a què estan exposats en el seu dia a dia, reedicions ionitzants, en aquest cas, que realitzem a través de proves mèdiques, com les condicions d'aquesta llar, el contacte amb la natura, no? Mirem factors de risc, però també mirem factors protectors. Mirem l'alletament matern com un factor protector, mirem el contacte amb la natura, les activitats al medi natural com un factor protector i, finalment, reservem aquest espai per preocupacions mediambientals, no? És una eina que, com us deia,
l'hem de poder passar en el mínim temps possible i que ens doni el màxim d'informació. I, per tant, pot ser que aquesta eina es quedin algunes coses per explorar i aquestes preocupacions de vegades doncs, ens poden posar sobre la pista d'algun factor mediambiental que no teníem conegut o que la família reconeix com una cosa important per a ells. Són activitats que convidem a la parella i que, de fet, donem molta importància que vingui la parella, no només per implicar-la en el procés de l'embaràs i d'assumir responsabilitats, sinó perquè moltes de les exposicions que tingui aquesta parella doncs, acabaran impactant la salut de la criatura. Primer, pel rol modèlic, no? Si consumeix, si té segons quins hàbits, però també per la pròpia embarassada. Li estem dient que deixi de fumar, per exemple, i si resulta que no treballem amb aquesta parella, doncs a l'embarassada li serà difícil deixar de fumar. I treballem també en llocs i espais diferents, no? Aquest és el nostre bosquet, que és un espai que tenim enganxat a l'hospital, que tenim la sort de tenir, i que estem cuidant i on hi desenvolupem diferents activitats. No? I una d'elles, que té a veure més potser amb l'àmbit comunitari, més que no pas assistencial, és el de Boscos per la Salut. No? Volem que aquest espai natural sigui un escenari per activitats de promoció de la salut, com en aquest cas veieu aquest grup postpart, i, per tant, integrar-lo dins de la nostra cartera de serveis. Ara, d'aquí un mes aproximadament, doncs, començarem a fer activitats amb les famílies que han tingut una criatura, activitats del bosquet, de coneixença i de vinculació també amb altres famílies i amb el propi medi natural. El projecte Boscos per la Salut neix amb l'objectiu de que cada infant estigui vinculat a un arbre germà, no? I, per tant, jo sempre faig la broma que al meu hospital només tenim bessonades, no? Perquè les famílies marxen amb la criatura en un braç i amb l'arbre a l'altre, no? I és una manera de crear consciència i respecte cap al medi natural. I d'una manera doncs, molt modesta doncs, disminuir també l'efecte hivernacle local. Com ho fem, això? Doncs donem un plançó al naixement, amb una sèrie de recomanacions de com han de tenir cura d'aquest arbre i dos cops l'any fem una plantada que convidem a totes les famílies que vinguin amb l'arbre a plantar-lo en algun lloc proper a l'hospital i, per tant, que acabi vinculant-s'hi. No? Aquestes són imatges doncs, dels primers lliuraments dels arbres, aquesta de la primera plantada. Al final l'espai se'ns està quedant petit, això és l'aparcament de l'hospital i la veritat és que és una experiència doncs, molt, molt positiva que engresca doncs, tota la família, no? Com veieu aquí hem portat a la iaia i a la besàvia a conèixer el dia de la plantada i per tant un moment doncs, molt, molt, molt emotiu, no? La gent es fa la foto, però després veus com també algunes de les famílies doncs, van venint aquí a visitar el plançó, el van regant. Veieu que té una cinta verda, que és el nom de la criatura, i per tant doncs, cada arbre doncs, guarda doncs, una part d'aquest nadó. També és un moment doncs, on totes aquestes activitats van creant o van marcant nous perfils professionals. No? Aquests són companys, en aquest cas, de les Terres de l'Ebre, de la zona de Móra d'Ebre, de la Ribera d'Ebre, on fan, és un grup de conservació de la natura, una entitat naturalista, i que fan activitats doncs, justament amb l'hospital, fan activitats també amb escoles, i són nous perfils professionals perquè són professionals que fins ara no els teníem dins del nostre radar d'activitats sanitàries, però que estan contribuint doncs, a millorar la salut de la comunitat. No? I, per tant, en aquest nou model sanitari jo crec que els hem d'incorporar. La prescripció de natura, com us deia, com una eina de millora de la salut. També aquest vincle amb les escoles, no? De salut ambiental escolar, ara us explicaré alguna coseta més, i és una oportunitat també per professionalitzar doncs, moltes d'aquestes activitats que ara mateix doncs, són expenses, per sort, amb voluntaris
però que en molts casos doncs, són gent que necessita doncs, tenir cobertes les seves necessitats. No? Així com us dic que hi ha nous perfils professionals, doncs, també hi ha una nova imatge no? de com ha de ser la salut mediambiental i la salut mediambiental serà eminentment femenina, com és la resta de la professió sanitària i molt particularment pediatria. Aquesta és una imatge de la primera edició del curs que vam fer de capacitació bàsica i on moltes d'aquestes persones, no sé si alguns les identifiqueu, aquestes pediatres, però moltes d'elles ja estan realitzant activitats de salut mediambiental al seu hospital o al seu CAP i els estem justament ajudant, donant una empenta perquè puguin fer-ho. Aquesta és una activitat que fem amb les escoles, per exemple, justament avaluant la qualitat de l'aire amb una cosa que són sensors, que els sensors aquests són low cost. Fins ara, per mesurar l'aire, doncs necessitàvem aquestes grans estacions que instal·lava la Generalitat, que costaven milers d'euros. Aquests sensors costen, alguns estan per sota dels 100 euros i podem fer activitats pedagògiques molt, molt interessants. De fet, en un institut escola que tenim aquí a la Garrotxa, doncs vam mesurar la qualitat de l'aire al voltant de l'escola, vam poder veure com hi havia pics de contaminació, en aquest cas per partícules, just a l'hora d'entrada dels infants, del trànsit que passava davant de l'escola en aquest moment tan concret. I ens ho van voler donar un retorn a l'hospital, doncs, muntant aquesta exposició tan, tan xula al hall de l'hospital. No? I, per tant, fer una experiència molt, molt bonica. Jo crec que hem de ser presents també a les escoles. En aquest cas doncs, és d'una escola d'aquí també de la Garrotxa, que estan preocupats per la construcció d'una carretera que volen projectar, que està projectada, i estan preocupats de com això podria afectar-los, no?, amb ells i a la seva salut. Doncs crec que hem d'estar també al costat dels infants en espais de salut i no tant de malaltia. Convidem els infants que vinguin també, per descomptat, al Busquet i, de fet, quan visiten l'hospital, visiten urgències, el laboratori, sala de parts, doncs nosaltres, des de pediatria, els portem a fora, no? I els ensenyem aquest Busquet com un espai de salut, no? I parlem de tot allò que té a veure amb la salut que està fora del sistema sanitari, d'aquests famosos 80% dels determinants de salut. I és una experiència, la veritat, xulíssima. Com veieu, l'hospital està enganxat del Busquet, vull dir que el tenim, quan és a l'hivern, es veu, transparenta. Bueno, això serien una miqueta algunes activitats comunitàries. De formació, doncs ja us n'he parlat una mica. Tenim aquest curs de capacitació bàsica que ara tindrem la tercera edició a l'abril. Aquí he posat segona edició, perdoneu, és tercera edició, la tindrem a l'abril. Si no dic malament, el 3 d'abril publicarem d'aquí pocs dies la tercera edició, si esteu interessats. També per totes aquelles persones que ja estan en marxa o que ja han començat a posar alguna activitat al seu territori, doncs farem un curs de formació avançada amb uns mòduls que va elaborar l'OMS i serà en els propers mesos. I, en fi, fem un munt d'activitats, ponències, congressos, cursos, simposis, no? Com l'activitat que estem fent avui mateix. I també tenim la nostra jornada de salut mediambiental. No? Ja vam fer, hem fet dues edicions. La primera va ser abans de la pandèmia, el 2019, i la segona la vam fer doncs, justament al març de l'any passat. La idea és fer-lo bianual. I per tant, la tercera edició doncs, segurament la tindrem al març de l'any que ve. També tenim contacte amb diferents estudis universitaris, amb el màster de salut planetària de la UOC, el de nutrició i salut, tutoritzem treballs de fi de màster, en fi, diferents coses. També doncs, estem muntant i, de fet, ja hem hagut d'acollir tant estudiants com residents que han volgut rotar amb nosaltres per conèixer una miqueta més sobre aquesta subespecialitat i, en fi, moltes coses. I ja per anar acabant, si us ensenyaré, després d'aquesta tinc un parell de diapos fora perquè volia ensenyar-vos una cosa de la xarxa, però dir-vos això, que la pediatria mediambiental és una subespecialitat pediàtrica emergent que aborda aquests principals reptes per la salut mediambiental de la infància, que som una unitat clínica i que, per tant, des de la salut mediambiental hem de treballar amb tasques assistencials, de reconeixement de problemes de salut, però també a la comunitat,
hem de tenir activitats de formació, hem de tenir aquest vincle també, n'hem parlat molt poc per amor al temps, però d'activitats que fem també amb l'administració, aquest treball col·laboratiu i com la xarxa, aquesta xarxa, doncs, pot ser una eina molt útil per aterrar totes aquestes activitats a tot el territori. I abans de res, permeteu que comparteixi un parell de diapos i jo amb això ja, ui, ja hauria acabat. A veure. Veieu bé un mapa? No es veu el mapa? A veure, perdoneu. Ara sí, oi? Ara el veieu? Ara sí? Perfecte, molt bé. Només una miqueta per agafar ànim, no? Aquest puntet verd fosc, doncs, som nosaltres aquí quan vam començar a la Garrotxa, com el mapa de la Gàlia d'Astèrix i Obèlix, però per sort, doncs, cada vegada tenim més Astèrix i Obèlix a tot el territori. I jo ja us he posat, escolta, Jordi i Alba, jo ja us tinc aquí identificats com un grup que esperem, doncs, que aviat pugui realitzar activitats de salut mediambiental al vostre territori, en aquest cas, doncs, tot el que és la pediatria de Ponent. I un altre esment que m'agradaria fer és, i en aquest cas, doncs, gràcies a l'impuls de la Societat Catalana de Pediatria, doncs, aquest nou model d'atenció pediàtrica, que segurament està donant molt de parlar, d'aquests equips territorials, no?, d'atenció pediàtrica, i aquest document que és supernou, que sabeu que el van publicar, doncs, fa un mes, el desembre del 2023, doncs, inclou justament poder abordar la salut mediambiental. I, per tant, és important que tots aquests equips de pediàtrics, doncs, tinguin nocions, tinguin alguna persona referent en aquest àmbit perquè puguin donar sortida, doncs, a aquestes activitats. I ara sí, això és tot. Moltes gràcies. Espero que us hagi interessat i si teniu alguna pregunta o comentari, doncs que me'l feu.